Hi havia una vegada una vella jove plena d'alegria que es passava els dies contenta i despreocupada. Però aquesta felicitat despertà l'enveja d'una malvada bruixa que li llançà una maledicció. Arribarà un dia obscur en què el teu dit toparà amb una agulla punyent i quan la sang comenci a brollar quedaràs sumida en un son etern que durarà com a mínim 1.000 anys. Passat aquest temps, només el petó d'amor vertader d'un formós i valent jove aconseguirà despertar-la. Però qui torna del son etern sense sofrir petites seqüeles? Que no t'expliquin més contes i no esperis 1.000 anys. Vine a les Sitges Zombie World.